vaig començar als 15 anys, 16. Quan sortíem del col·le, quan plegàvem de la bàsica cap al camp. Tota la vida, els avis, els pares, tothom. L'avi, 90 anys, encara treballava a la vinya. Esforç, molta dedicació, es fan moltes ganes, tot i que et dic que és un any molt dur, és un any... És que ja ha sigut difícil arribar fins aquí. Hi ha anys que no és difícil ni dur, però aquest any ho és molt, perquè hi ha hagut una epidèmia de míldiu, que això ha sigut impressionant, això no s'havia vist mai, ni la gent gran no ho recorda. Però bueno, no hi ha cap any igual, esperem que l'altre sigui millor. Sí que aguantarem, nosaltres ho aguantem tot. Sí que aguantarem. Com sigui, aguantarem. El pagès no s'ensorra mai, sempre té ganes de tirar endavant. Nosaltres l'esperança la tenim amb la cooperativa. És la que pot defensar més bé tot això, si no malament.